Doncs justament per evitar la calor dins de casa i estalviar energia en el cas de tenir aire condicionat, és important vigilar l'aïllament tèrmic. Es calcula que podem malbaratar fins a 700 euros en una llar que no estigui ben aïllada. Això es desprèn d'un estudi que ha elaborat l'empresa Bayer Material Science, una empresa ubicada a Vila-seca que des de l'any 1972 produeix els components necessaris per fer poliuretà. Aquest és l'aïllament tèrmic més eficaç que es pot trobar ara per ara en el mercat. Una vivenda que no estigui ben aïllada tèrmicament pot suposar una despesa de fins a 700 euros anuals. Així ho desprèn un estudi dut a terme per BuySystems de Bayer Material Science, l'única empresa a l'estat espanyol que fabrica els dos components que es necessiten per a l'obtenció de l'espuma de poliuretà, l'aïllant tèrmic més eficaç que es pot trobar al mercat. Aïllar sempre és una modificació de la teva vivenda. Si la vols aïllar un cop construïda, pot ser un enrenou, però no s'hauria de desaprofitar cap ocasió d'impermeabilitzar una coberta o de fer una renovació total per pensar sèriament en l'aïllament. Tampoc és tan complexa i sobretot l'aïllament de cobertes perquè els àtics no es fregeixin a l'estiu és una intervenció relativament fàcil de fer i des de l'IDAE, l'Institut per la Diversificació i l'Estalvi Energètic, i a Catalunya l'ICAEN, l'Institut Català de l'Energia, hi ha línies de subvenció per ajudar econòmicament aquestes actuacions. Actualment Espanya és el país de la Unió Europea amb menor regulació d'aïllament tèrmic. A l'octubre del 2007 es va establir una normativa bàsica, el que es coneix com a Codi Tècnic de l'Edificació, a Espanya, que regula molts aspectes dels edificis, entre ells també els aïllaments. Aquesta normativa està en plena evolució i del 2011 serà revisada una altra vegada perquè ens apropem als nivells, com a mínim els francesos, que són aproximadament 3 vegades més d'aïllament del que tenim actualment a Espanya. Ara bé, aquest material no tan sols s'utilitza en edificacions. Els coixins, els matalassos, els frigorífics, les soles de les sabates són alguns elements de la nostra quotidianitat que incorporen poliuretà. La desventaja que tenemos comparado con nuestros colegas del ramo farmacéutico, que nuestro producto no es un producto final, vamos a decir, siempre está incorporado en una pieza, pero de una forma desfasada. Si tú compras un coche, tú no piensas en el volante como una pieza desmontada, es un volante para ti con una función, pero que hay una espuma de poliuretano detrás, quizás una funda de cuero o el panel de instrumentos, que también uno no realiza que es un producto de Bayer, porque claro, tú compras el Volkswagen, el Seat, el Mercedes o el Porsche, y no piensas qué componentes y qué materias primas hay adentro. Bayer Material Science té una planta productiva dedicada a poliuretà a Tarragona des de l'any 1972.